Comencem l'Alta Fidelitat rodejats de dibuixos d'un dels mites de la música indie. En el programa d'avui, contem amb un loquillo que aposta més que mai pel rock and roll, passegem amb els mallorquins Beach Beach i aprofundim en la figura de Daniel Johnston mentre visitem aquesta exposició. Special one, writing songs when you're around. Your tune is out of bounds, obviously. Lots of albums in your back, alone or with your band. Many concerts with impact, obviously. You're missed on the radio, but for me, you mean much more than the obvious trendy songs. De grups admiradors de Daniel Johnston n'hi ha molts, però pocs poden dir el mateix que The Missing Leech, que el van talonejar aquesta primavera quan va actuar a Barcelona i ara participen en el cicle de concerts homenatge que es faran aquí, a l'Espai Cultural Caja Madrid. Als anys 90, Daniel Johnston va fer realitat el seu somni de fer-se famós. Els casets que gravava ell mateix sonaven a l'MTV i Kurt Cobain lluïa samarreta amb la portada de Hi, How Are You. Però el trastorn bipolar que pateix no li ha permès una carrera normal i corrent. Jeff Tartakov, el seu ex-manager, ens parla dels dibuixos i univers creatiu de Johnston a través de les obres que ha anat col·leccionant. Do you think it's necessary to know about the personal life of Daniel to understand all his work? It isn't really necessary to know about Daniel's personal life ahead of time to know the works. It certainly helps, but once people come in here, they'll see themes that they relate to, themes that everybody can relate to, such as unrequited love. And I think they'll be able to understand his life and what he's, the emotions he was trying to express. So these two pages are from just one letter you received? Yes, I received many letters, but this was the longest letter he ever sent me. It was either 42 or 44 pages. And he begins with a Metallica quote and goes into this four-page story about how the devil is taking over and guiding his career. And the devil is behind MTV, and he was completely obsessed by the devil at this time. On the telephone, I get so close, but I don't belong. How did you feel the first time you saw the documentary The Devil on Daniel Johnston? The first time I saw the documentary was at the Sundance Film Festival during its world premiere, and I was seated immediately behind Daniel and his family, and it was the most amazing experience I've ever had in my life. I got to hear Daniel react to the film for the entire hour and 41 minutes. Every time Daniel laughed, I laughed, and he laughed a lot, so it was a great experience. It was very exciting when he won Best Director. And did you feel uncomfortable any time, like, for example, the moment when it seems that the relationship you have with Daniel Johnston is broken during the film? It was pretty uncomfortable at times, particularly during the period where I was fired as his manager, and having to relive that wasn't fun. But the most painful aspects of the movie for me were actually seeing the struggles Daniel went through, because the pain for me was pretty minor compared to the things he was going through.
Well, there are a couple of drawings here that I would say are my favorites, that I'm really partial to. The one in particular that I would point out would be this one that's called I Want You, Tartakov. This is another drawing of a fictitious woman that Daniel drew for me and gave to me as a gift because he felt sorry for me because I just didn't have a girlfriend at the time. And he knew I was a sad, lonely guy, and he drew this for me, and I'm very proud of it. But then when I eventually did get a girlfriend, she saw this on my bedroom wall and thought, what kind of guy is this? And, she hated this drawing, but we're still together all these years later, and she loves Daniel, so she's gotten used to it. My other favorite is Symbolical Visions, which the exhibition is named after. One of the reasons this is my favorite is because it's like the Rosetta Stone of Daniel's symbolism. It explains everything. You've got Joe the Boxer, who is the figure that evolved out of the polka dot underwear man. You've got Vile Corrupt, the multi-eyed beast that Daniel, he's the boxer's enemy and Daniel is always fighting him. You've got the eyeball, which is one of his first symbols that he used quite often, along with the winged eyeball. So you've got a little bit of everything in this drawing. There's really only one thing missing from this drawing as far as his most important symbols go, and that is the duck. But in a way, the duck is represented by the Bonner. Mm-hmm. That reminds me, Daniel's mother hated this drawing. This was her least favorite drawing. And I didn't know why at first until she finally let me know. I really don't know how I came here. I really don't know why I'm staying here. Oh, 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 oh. I am walking the cow. Jeff, what's your relation now with Daniel Johnson? My relationship with Daniel today is friendship. I still try to promote his art career, but it's on a very informal basis. We're mainly friends. He lives about 2 hours away from where I live in Austin, so I don't see him as often as I'd like. But we've been friends since 1985, and I think we'll be friends forever. Trying to remember that my feelings can know for sure. Try to reach out, but it's gone. Lucky stars in your eyes. I am walking the cow. Really don't know how I came here. I really don't know why I'm staying here. Oh, I am walking the cow. ¿Quina cançó se t'ha enganxat últimament? Ahora mismo una canció muy vieja, se llama el Pex de Bon Dia. Com fa aquesta cançó? Es la bella Montserrat, despierta el barrio, copes compra, tot cantant. La vi, paseando por allí, no sé qué, que esa sí era la canción. Ara eres tu, dels Mocedades. Ah, aquella... Eres tu. Del Michael Bolton, Bringin' On Home To Me. M'agrada molt. Com feia Bringin' On Home To Me? If you ever change your mind about leaving me behind. L'ampian xereliu et you pican o xoi. M'has deixat?
fantàstic. Una cançó que hagis odiat, que si sona a la ràdio has de canviar d'emissora. El Carlos Baute. Colgando en tus manos, aquesta fatal, fatal. No la suporto. Te envío poemas de mi puño y letra. A mí todo lo que no sea flamenco, pues lo apagaría. Michel Teló, ahí se te pego. Que no lo aguanto porque suena a la esquina, a la otra esquina, en los coches y de tanto escucharla ya no puedo. Quiero rayos de sol tumbados en la arena. No sé quién es. A que esto no la soporto. Mamita loca, cosita linda, con ese cuerpo es que tú te ves divina. Cuando caminas tú me vuelves loco. ¿Has cantado alguna canción en un karaoke? Alguna vegada, pero no me recuerdo de quina, ¿sabes? Diga. Lloran las rosas porque no puedo estar sin ti. Sí, pero sola no, acompañada. ¿Y te recuerdas de quina cançó era? Sí, la de al partir un beso y una flor. Un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero equipaje para tan largo viaje. Martes, miércoles, mirando hacia el mar. Es un buen lugar para irse a olvidar. José María Sanz Beltrán, loquillo o loco. És aquest home de qui imposen tant la seva alçada com la seva loquacitat sense embuts. Aprofitant que té la moto al taller, fem una revisió de la seva carrera que ha anat molt més enllà dels troglodites i del rock and roll, però que ara torna a enfocar els inicis, amb composicions de l'exmembre Sabino Méndez. La nave de los locos recupera el so dels seus grans èxits i el to reivindicatiu. Búscate un marido con miedo a volar. Què ha passat pel cap de Loquillo, que ha decidit fer 3 treballs en 13 mesos? Primer, ganes. Segona, perquè m'agrada fer música. I penso que cada disc que fas té que ser diferent. Jo no entenc la gent que fa sempre el mateix disco. O sigui, es té que avorrir l'hòstia. El tema és que a mi m'agrada aprendre molt i sempre busco projectes arriscats. I a part, sempre procuro treballar amb els millors. I intento ser el pitjor. O sigui, jo crec que al revés no funciona. O sigui, si tu ets el millor i a més són els pitjors, anem malament. Tu tens que ser el pitjor. Perquè és l'única manera que pots aprendre, però no t'ha costat. Pots gestionar el talent dels altres, no? I amb això jo soc molt bo. Dejé a mi familia junto al televisor. En el cas de Sabino Méndez, és quelcom que tu ja tenies al principi de tot de la teva carrera. Sí. I ara ho tornes a recuperar. Sí. Com és aquesta relació? Ell va deixar els Troglos, va començar la seva carrera com a escriptor, i jo vaig continuar, o sigui que els dos hem arribat on volíem arribar. Llavors, quan hem arribat els dos on volíem arribar, era un moment perfecte per tornar-nos a trobar. O sigui, no hi havia problemes personals, no hi havia problemes d'ego, no hi havia problemes, sinó només el ple de fer bona música. Però al costat, tindre el productor que tenim i tindre la banda que tinc, que és la millor banda de rock que hi ha al país, amb molta diferència, però amb molta, fan que tot coincideixi. En el disc nou, hi ha un tema que es diu Contento, en el qual parles de lluita. Sí. Contra què hem de lluitar? La nau dels bojos era el lloc on anaven a parar tots els indeseables, tota la mala gent, tota la gent que no volia estar dintre del sistema. Llavors eren tractats per bojos i els fotien a un barco i els tiraven a alta mar a veure on anaven a parar, no? Això és el que estic dient. Jo mai he sigut de discursos, mai he sigut de banderes ni de pàtries,
siempre he sido una persona muy en aquest aspecte, soy de familia libertaria y siempre he pensado que el individuo es mucho más importante que res. Aleshores, lo que hem buscat tant el Sabino com jo, tant amb el disc, com, és aquesta manera de individualitat llevada al màxim de les conseqüències. Júrame que nunca dirás, yo desisto, yo me siento a esperar, verlas venir y aspirarme el ego por la nariz, un baile en algún lugar. Hoy te espera, parte a buscarlo, dirán. És un moment 100% rock and roll. Per què? El rock and roll sempre està en el moment més difícil. Jo crec que en moments com aquests és necessari contundència, força. I el rock and roll ho dona. Per a mi, una banda de rock o un músic de rock té que molestar. Té que ser transgressor. O amb les idees o amb la música. Cuidado, que no estic dient que el rock and roll sigui una manera de fer música, eh? Estic dient que és una manera de fer les coses, no? I trobo a faltar això, no? Està tot tan edulcorat que fa hasta, no sé, l'altre dia li deien Alejandro Sanz rockero, o sigui, m'entens com anem? Hòstia, estem perdent el nord, no? Jo crec que és un moment de ser radical. Aquesta és la paraula, o sigui, sí que jo he sigut una persona que sempre s'ha obert a tot, he fet coses que he estat per endavant de molta gent, que no s'han entès perquè què ha de fer un rocker haciendo esto, pum. Però en aquests moments es té que ser radical, perquè és l'única manera de mantenir una identitat. I no pots ser... Allò, aquí cabemos todos. No. O sigui, tu no eres com jo. Jo soy una estrella de rock and roll i tu no. M'entens el que vull dir? M'entens? Ja pot semblar una mica, però jo m'ho puc permetre. Del vendaval. Com veus la situació musical concretament en aquesta ciutat? A Barcelona, jo sempre he dit una cosa, si algú hagués sigut mínimament intel·ligent fa 20 anys o 25 anys, 20 anys, i hagués funcionat amb una companyia de discos des d'aquí, tindríem el 80% del mercat estatal. El que indica que som gilipolles. Per exemple, no, els mitjans de comunicació, no? Dius, Manel treu un disco i surt a la portada. Lofos Lesbian triomfen al sonorama davant 30.000 persones i no surten al lloc. Algú m'ho pot explicar, això? Perquè jo ho vaig veure, jo estava allà. Entens el que vull dir? No ho entenc. Llavors tindríem que saber vendre el que fem i tindre aquest orgull que tenen, per exemple, els francesos en la seva cultura o els anglesos en vendre la seva cultura, ja ho has vist a les Olimpiades. Nostra música, no? Tenim aquest potencial, però no el sabem vendre, perquè es gestiona malament. En els teus discos del principi, A por ellos que son pocos y cobardes, hi ha una actitud, hi ha un discurs d'un loquillo. Quina relació tens tu ara amb aquest loquillo? El que sí que es manté és l'actitud i, evidentment, home, seria absurd que jo intentés tirar-me per terra i que sortís amb malles o amb xupes de cuiro, allà, ensenyant els tatuatges, no? Amb un tio de 50 anys seria absurd, no? Ja sé que molta gent ho fa, però és que jo els tatuatges me'ls tapo. No m'agrada ensenyar-los, perquè és que ara qualsevol porta un tatuatge. Abans era, et deien de tot per portar un tatuatge, eres un delinqüent, no? I nosaltres sí que som d'una generació que estàvem en esa línia que estava entre la delinqüència i el rock and roll, que iban a la par en aquell moment, no? A principis dels 80, no? És important fer discos que puguin canviar la teva vida. No les altres, perquè seria exagerat. La teva vida. El problema de molts artistes de rock avui en dia és que els seus discos no canvien ni la seva. Aquest és el problema. Elvis Presley ha estat superat com l'artista amb més aparicions a la llista Billboard Hot 100, un dels indicadors de popularitat i ventes de la música. El culpable, Lil Wayne, una de les veus de referència del hip-hop contemporani que ja hi ha aparegut en 109 ocasions. Després d'especular-se amb la possibilitat que no es pogués celebrar la pròxima edició del FIP,
Per la mala situació econòmica de Music Festivals Group, la societat propietària del festival ha anunciat que aquest no corre perill, que s'estan estudiant fórmules de finançament i es mantenen les dates. El Festival Mira, Música i Recerca Audiovisual, ha tancat el cartell per aquesta segona edició, que es celebrarà el pròxim 10 de novembre a Febrer Coats. Són més de 30 artistes, entre els que destaquen noms de la talla dels britànics Actress o la promesa local Regul. Un petit documental de 10 minuts recupera la figura de Nick Garry, la seva vida a la perifèria del negoci musical i el concert més gran de la seva carrera, el que va oferir a l'última edició del Primavera Sound interpretant sencer el disc The Nightmare of J.B. Stanislas. And sometimes under my skin, my blood gets red like dust, and my mouth won't say a word. But fantasy is not made to last. Your aim of winning, your weaker sentences to ask for pious quality standards. People are like trading cards. Go. Beach ja no es limiten només a combatre l'avorrit hivern insular. El 2006 ja giraven per tot Mallorca, però ha estat aquest any, a partir del llançament del seu primer disc, Tasteless Peace, que s'han guanyat un lloc més enllà de l'escena balear. I qui sap, potser algun dia faran publicitat de cotxes o rellotges i seran tan coneguts com Rafa Nadal. Rafita, que bé. Rafita. Que bé, Rafa. Vamos, Rafa, dale. Mi mejor repoker con mi peor rodilla. Por favor, faig una foto. Te presentamos. Aquí lo tenemos. La nueva botella de poder. Si Beach Beach hagués nascut a la Verneda, estaríem fent hip-hop. A rumba. A rumba, una de dues. A ojos de brujo. No, i a part també passa una cosa, si hagués passat a Barcelona, intentar muntar Beach Beach, de la manera en què en Pau i jo mos varen conèixer, anàvem a instituts diferents, va ser com una cosa molt que mos hem anat cruzant. Són d'aquestes coses que moltes vegades només passa a llocs petits i reduïts en ambients així com a Mallorca. I aquí, com que hi ha més gent, idò, i no ho sé. Si hagués sortit a la Verneda, probablement, sí. Probablement haguéssim, duríem els calçons una mica més amples i alguna gorra en sa visera plana així. Bé, en el disc a Tasteless Peace sí que vàrem voler fer uns quants homenatges. Tot va començar per Tasteless, que vàrem trobar que encaixava un riff d'una cançó de Nitraven perfectament.
Después también está, obviamente, la portada, un homenaje a la María del Mar Bonet, claramente, en su primer disco. También a Plans. A Plans. Nos recordaba muy fort la sintonía de Briconsejo de Jardinería, de Bricomanía. Y varen fer els coros expresamente per això. Y también Seguridad Social. Yo creo que tampoco volíem sonar a baixa fidelidad. Husker Du sí que volíem sonar a baixa fidelidad, pero nosotros es lo que diu en Pau. Nos varen cuidar de que tot sonés definit i en el seu lloc. Lofi, yo creo que ara es lo que deia ell. S'ha confós més un estilo de música, que pot ser power pop, enèrgic, accelerat, amb una manera de produir, de produir unes cançons, sí, de cercar, o de gravar, o fins i tot de gravar-les. Exacte. Però no és res més. To be